ecofeminista també hi ha 3 propostes. Considerem que aquesta dimensió també ha de ser molt transversal, ha de ser transversal en tota la proposta municipalista i ha de ser molt coherent. O sigui, el model energètic que nosaltres cap a on volem caminar ha de ser molt coherent amb aquesta visió, és a dir, com parlàvem abans, posar com al centre la vida, però moltes vides i totes les vides que hi ha a dins, la vida en majúscula i també la vida de cadascuna de nosaltres. Llavors ens preguntem no només qui produeix, sinó també qui consumeix i com consumeix. Per això i d'aquí sorgeixen aquestes 3 propostes. La primera seria, hi ha 2 que tenen molt a veure amb saber i conèixer qui consumeix, qui produeix i des de perspectives que nosaltres considerem que serien com adients i coherents amb aquesta visió ecofeminista. La primera seria un diagnòstic ecosocial i feminista dels usos i les fonts d'energia per promoure un nou metabolisme social als municipis. És a dir, elaborar o complementar, si ja existeix, un diagnòstic energètic a escala municipal que sigui participatiu i que sigui relatiu a les fonts i als usos d'energia, que es tinguin en compte els usos reproductius i comunitaris, no només els usos que ja tenim molt per mà, sinó els que estiguin relacionats amb la reproducció de la vida. I després impulsar i fer visibles les activitats amb poques emissions de CO2. Ens sembla molt important i que creiem que s'hauria de posar més èmfasi en això. També una altra proposta, tenint en compte aquesta necessitat de tenir dades però d'una certa manera o analitzar-les d'una certa manera, és precisament això, una anàlisi desagregat de les dades relatives a energia per gènere i altres eixos de desigualtat, perquè sabem que ja només pel fet de néixer dona ja el teu posicionament en el món desgraciadament continua sent diferent, i si això ho sumem que ets una dona, per exemple, migrada o que ets una dona que està en una família monomarental, que porta una família monomarental o que pateix una diversitat funcional, doncs això ja també són eixos de desigualtat que creiem que han d'estar molt presents en l'anàlisi de les dades que es facin. I per últim, és un tema que és més habitual, que hi ha moltes experiències al respecte, dels esdeveniments públics organitzats amb criteris ecofeministes, però que creiem que s'ha de continuar insistint en això. S'han de fer accessibles els espais on parlem, on ens formem, però tenint en compte no només, tenint en compte les persones que cuiden, les persones que són cuidades i les diferents realitats que ens travessen, tenint en compte que som ecodependents i que som interdependents, i tenint en compte aquesta visió, d'aquí parteix aquesta tercera proposta. I ja estaria aquesta.